L'urbanització Sant Bernat d'Alzira ja gaudeix d'esta zona de jocs infantils i de la renovació del seu enllumenat. Una reivindicació històrica que finalment es feia realitat amb la inauguració per part de l'alcaldessa d'Alzira de totes aquestes actuacions, una inauguració informal on estigueren presents membres de l'equip de govern i veïns i veïnes de Sant Bernat. Estem parlant d'una actuació molt important des del punt de vista econòmic, estem parlant d'una actuació de mig milió d'euros, pràcticament mig milió d'euros, en una renovació de l'alumnat públic, que era, jo crec que una de les grans carències d'esta urbanització, que, afortunadament són moltes veïns i veïnes que decideixen viure en aquesta urbanització pràcticament tot l'any, i en aquesta renovació de l'alumnat públic de quasi mig milió d'euros han pogut fer i completar en esta també millora que va plantejar Camilo Mascarell com a president de l'associació de veïns, que era poder tindre aquesta zona de xocs infantil per als més menuts d'esta urbanització. Aquestes actuacions han tingut un cost d'aproximadament mig milió d'euros i han estat incloses dins d'un dels plans estatals. Estem parlant d'una actuació molt demandada, molt reivindicada per part de l'associació de veïns. Era una demanda justa, històrica, i jo crec que avui se culmina i se colma una de les grans reivindicacions d'esta colònia de cara a l'Ajuntament d'Alzira de fa molts anys. De tal manera que gràcies al pla estatal, dins de les possibles actuacions que des de l'Ajuntament d'Alzira hagin pogut prioritzar, vosaltres des de l'Ajuntament pensaren que una de les actuacions més importants era precisament aquesta. Una zona de jocs infantils amb tots els detalls cuidats al màxim. A pocs minuts de la seva inauguració ja van poder veure a xiquets i xiquetes gaudir d'ella. En caure la nit, els 92 fanals instal·lats s'encenien per il·luminar la zona. S'ha canviat tot el que és la il·luminació completament, cablejat, s'ha canviat el tema, s'ha ficat el que és la llum ja en tipus de baix consum, tipus de unes noves làmpades que han eixit ara que es diuen Cosmo 8, que redueixen prou el consum, i inclús les luminàries ja tenen un reductor que quan arribes a una hora que està programada elles mateixes abaixen el que és la intensitat i redueixen el consum. Entonces, lògicament, amb això guanyen tots, no? En contaminació, en consum, i la veritat és que en eficiència energètica, o sigui que això és el que se perseguia i al final és el que s'ha ficat. Així s'han ficat, no arriba al centenar, crec que n'hi ha 92 faroles el que s'ha ficat. Des de l'associació de veïns mostraren la seva satisfacció per aquestes obres que milloren la qualitat de vida de la urbanització. Molt contents perquè això és pels menuts, per al dia de demà de la gent que està així, i que les mares tenien ganes de tindre un parc infantil ben fet, i després també l'alumnat, que és un alumnat fenomenal, perquè de nit fa una llum preciosa, i també era una demanda a l'Ajuntament, i Helena per fi ha aconseguit per nosaltres aquestes millores. Això sí, queden molts més projectes pendents que Mascarell pretén aconseguir al llarg de la seva presidència. La meva intenció és veure si culmine totes les obres que tenim previstes, perquè ara ens fa falta asfaltar els carrers, ens fa falta alguns detallers d'algunes coses, tenim un PAI que està aprovat i que van a fer 16 parcel·les més en una zona boscosa que n'hi ha ahí, i que tot això serà un final d'una urbanització que fa 40 anys que està així en Alzira, que té tots els servicis, té el canterillat, té una depuradora d'aigües fecals, té aigua corrent, té alumnat públic, té telefonia, telèfon, té un apartat, una caseta de correus per a casilleros per a tots els veïns, i que dels 120 que són així de parcel·les fetes, un 30%, fins a un 35% m'atreviria a dir, viuen ja tot l'any. La urbanització Sant Bernat posa així punt i final a una reivindicació de més de 40 anys, però continuarà treballant en aquells projectes necessaris per millorar la qualitat de vida a la zona.